moció 620, que és la presentada pel grup municipal de Ciutadans sobre l'elaboració d'un mapa acústic per a la ciutat. Té la paraula la senyora Horts. Gràcies. Com sabem, quasi bé totes les ciutats amb un cert nombre d'habitants compten amb una ordenança reguladora de soroll i d'un mapa acústic de la ciutat. Tarragona actualment no té cap de les dues regulacions i ho trobem tal com necessari per millorar la convivència entre els veïns del nostre municipi. La manca de regulació municipal en aquesta matèria produeix una sèrie de problemàtiques que s'exposen seguidament i és pel que fa a la manca de mapa de soroll, la normativa existent ja estableix que per a la construcció d'un nou edifici cal que l'administració competent proporcioni a l'empresa, a la constructora, els valors de l'índex de soroll. Per una altra banda, la manca de mapa de capacitat acústica, totes les activitats que es pretenen establir al municipi han de disposar d'un estudi acústic teòric per tal de poder assegurar que són compatibles amb l'entorn. I en els mapes de capacitat han de seguir un tràmit d'aprovació similar als d'una ordenança que ja es tracta de disposicions reglamentàries de caràcter general. Pel que fa als articles existents en matèria de sorolls a les ordenances municipals, cal dir que tant els valors límit exposats com els procediments de mesura i els períodes horaris indicats, entre d'altres, divergeixen i entra en contradicció amb la normativa en vigor actualment. Amb l'indicat, vull posar de manifest la importància de disposar tant de mapa de capacitat acústica com de l'ordenança de soroll. Actualment a Tarragona no es disposa de mapa de soroll, no es disposa de mapa de capacitat acústica i no es disposa de mapa estratègic de soroll. Per la qual cosa, per tot això, el grup municipal de Ciutadans proposa encarregar als serveis tècnics municipals competents l'estudi i la posterior elaboració d'un mapa acústic per a la ciutat i una ordenança municipal de soroll. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. Doncs passem a votació, senyor secretari, la moció 620. Els recordo que tenim dues mocions d'urgència, que hem de votar l'urgència prèviament i el contingut, que després tenim precs i preguntes, que tenim uns quants. Una d'urgència. Una d'urgència i una proposta d'urgència, la del... Tenim dues urgències. No, perdoni, una moció i una proposta, sí. Senyor secretari, vol procedir a votació? Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Ens queda empatat, 12 a favor, 12 en contra i una abstenció. Tornem a repetir la votació, senyor secretari. No hi ha un regidor del Partit Popular que ha sortit quan ja havíem iniciat el debat, per tant consta com a abstenció. Correcte? Tornem-hi. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Per tant, es manté la PAT de decidir el vot de qualitat. La presidència no exerceix el vot de qualitat. Per tant, no s'aprova la moció. Grups que desitgen intervenir, explicació de vot. Ivana. Ivana, té la paraula la senyora Ivana Martínez. Thank you.
Gràcies, alcalde. Doncs, bueno, serà molt senzill. Nosaltres hem votat que no, perquè l'acord diu encarregar els serveis tècnics municipals competents, l'estudi i la posterior elaboració d'un mapa acústic per a la ciutat i una ordenança municipal de soroll. Això ja ho estem fent, vale? I els nostres tècnics ja ho estan fent, i a més ho vau poder veure perquè els pressupostos hi havia una partida de 20.000 euros perquè es pogués fer, és a dir, ja ho estan fent i ja ho estan treballant. Gràcies. Moltes gràcies.